Les clares paraules. Miquel Martí i Pol. Goig de la paraula. Em crides sempre a més combat. Pensament viu, paraula viva. Enllà i endins de mi mateix. No em dol, però, què fora sense tu? Tot es resol en el teu foc que crema sense consumir i en la pedra que adreces davant meu. En tu i amb tu restitueixo la densitat de cada cosa dita. La densitat i més i tot, la vida. En un lloc molt llunyà, hi ha un país on la gent gairebé no parla. És el país de la gran fàbrica de les paraules. Però, sabeu què són les paraules? Segons el gran savi de la fàbrica, són aquells conjunts de sons articulats que representen una idea. En aquest estrany país, les paraules s'han de comprar i empassar per poder-les pronunciar. La gran fàbrica de les paraules treballa tant de dia com de nit, i les paraules que en surten són tan variades com les del mateix llenguatge. Us imagineu com funciona? La fàbrica de les paraules té moltes màquines que tenen diverses funcions i fabriquen els diferents morfemes. Hi ha aquella que determina el lexema, la base sobre la qual treballen les altres màquines. Passen per la cinta i arriben a la màquina que està programada per decidir si la paraula ha de ser femenina o masculina. L'altra, en canvi, decideix si ha de ser singular o plural. Finalment, quan la paraula arriba al final del recorregut, es troba amb la màquina mare, que s'encarrega de classificar les paraules. D'aquesta forma, quan els botiguers necessiten comprar algun tipus de paraula, els treballadors de la fàbrica, només prement uns botons, poden aconseguir el tipus de paraula que el client els demana. Es poden fer bosses d'adjectius, de noms, de verbs, d'adverbis o determinants. Un cop fora de la fàbrica, el preu de les paraules pot variar segons el seu valor. Per això, la gent no les pronuncia habitualment, a no ser que siguin rics. En el país de la gran fàbrica, parlar té un preu molt car. Els que no tenen diners, a vegades busquen a les escombraries. Però les paraules que es llencen no solen ser molt interessants. Hi ha moltes ximpleries i disbarats. Per exemple, les paraules gruixudes, que no s'han de dir mai, poden arribar a ferir algú i es produeixen quan una de les màquines no funciona del tot bé. Per aquest motiu, els botiguers no les poden vendre i les han de llençar. En algunes ocasions, també hi trobem barbarismes, que són aquelles paraules que els viatgers porten de la seva llengua i que es barregen amb les del nostre país, intentant substituir les nostres. Aquestes no tenen valor, ja que la nostra fàbrica ja en produeix moltes amb el mateix significat. A la primavera es poden comprar paraules en les promocions. Es poden aconseguir moltes paraules a un preu econòmic. Hi ha promocions de... Neologismes! Paraules noves que nosaltres no tenim. Modernes, adaptades d'altres llengües. No us les podeu perdre. Pels més selectes i exclusius. Avui, oferta. Tenim els arcaismes. Són paraules especials. Relíquies que no trobaràs enlloc. Com et podria faltar la paraula ventríloquo o filodendros? Però això no és tot. També podeu comprar paraules derivades. Són una ganga! Dos per un, amb paraules de la mateixa família. Es formen a partir d'una base i diferents morfemes. Aquests són els prefixos, que van davant de la base. Els infixos, que es troben al mig. I els sufixos, que estan darrere. A vegades es troben algunes paraules en l'aire. Aquests dies, els nens es precipiten amb els seus caçapapallones per atrapar-les. Ells se senten orgullosos de poder dir algunes paraules als seus pares a la nit, durant el sopar. Però, els dies que fa molt i molt de vent, s'organitzen divertides competicions en les que s'han d'atrapar tants noms comuns i propis com sigui possible. Una estratègia per a distingir-les és observar si les paraules comencen amb una lletra majúscula, perquè voldrà dir que són propis. Prou bé que ho saben ells! Avui en Marc ha atrapat tres paraules amb el seu caçapapallones. Cirera, Marc i cadira. Quina sort! N'ha trobat una de polisèmica! Ha atrapat el seu nom,
tot i que també pot fer-la servir per referir-se a un mar de fotos. No les pronunciarà aquesta nit perquè les vol guardar per a algú molt especial. Demà és l'aniversari de la vella, en Marc està enamorat. Com li hauria agradat poder-li dir t'estimo, però no té suficients diners estalviats, així que li regalarà les paraules que ha trobat. La vella viu a la casa del costat. En Marc truca a la seva porta. No diu, hola, com estàs, perquè no té aquestes paraules. En canvi, somriu. La vella porta un vestit de color vermell cirera. Ella també somriu. Darrere seu ve en Tomàs. En Tomàs és el seu gran enemic. Els seus pares són molt rics i per això tenia un nom que només significava una cosa. Tomàs! Però no és per això que en Marc el detesta. En Tomàs no somriu. Ell parla. T'estimo amb tot el meu cor, vella. Més endavant, jo ho sé, ens casarem i viurem junts fins que siguis vella. Això deu valer una fortuna. Tants diners té que pot pronunciar dues paraules que sonen igual però signifiquen coses diferents, les homòfones. Pensa en Marc. La vella encara somriu, però en Marc no sap a qui. Els ulls d'en Tomàs estan plens de confiança. Les meves paraules són tan simples, pensa en Marc. Respira profundament i només pensa en tot l'amor que el seu cor té guardat. Llavors, pronuncia les paraules que havia agafat amb el seu celebret. Les paraules volen cap a la vella. Són com pedres precioses. Marc, cadira, cirera. La vella deixa de somriure. Se'l mira. Sembla que no tingui cap més paraula per dir-li. Se li acosta dolçament i deixa reposar un tendre petó al nas d'en Marc. A en Marc només li queda una paraula. La va trobar fa molt de temps passejant pel parc. Aquesta paraula se l'estima molt. La va guardar per quan arribés un gran dia. I aquest gran dia havia arribat. Mirant els ulls de la vella, li diu «Més!». L'Escola Can Puig de Banyoles va utilitzar aquest recurs per crear el projecte Les màquines de les paraules. Voleu saber en què consistia? Aquest conte es va utilitzar per impulsar un projecte durant el curs 2011-2012. El principal objectiu d'aquest era iniciar els alumnes a la reflexió metalingüística de la llengua. Anava destinat als alumnes de cicle inicial i P5, tot i que van participar-hi altres cursos i les famílies. El projecte va iniciar-se a partir de la lectura del conte, i tot seguit es van formular una sèrie de preguntes als alumnes, com ara, si poguéssim empaitar una paraula, amb quina ens quedaríem? Per què aquesta i no una altra? A més, els alumnes es van preguntar, es fabriquen les paraules? Hi ha fàbriques amb màquines de paraules? D'on sorgeixen aquests mots que ens envolten i que fem servir? Podem fabricar paraules noves? Partint d'aquests interrogants, es va iniciar un projecte col·laboratiu basat en la creació de diferents màquines de les paraules. Els nens i les nenes es van dividir en grups d'aproximadament 4 persones i cada grup va inventar la seva màquina de les paraules. Hi havia la màquina de la lletra de pal, la que es menjava les paraulotes, la de les paraules boniques i moltes més. Totes elles van permetre que els alumnes aprenguessin noves paraules de forma lúdica. Els resultats van ser un èxit i per això l'Escola Can Puig de Banyoles recomana aquesta experiència a altres institucions escolars. No!